L'acte institucional de la Diada Nacional de Catalunya a Igualada serà aquest dijous dia 9. S'iniciarà a les 7 del vespre a la plaça de l'Ajuntament amb la hissada de la Senyera a càrrec de l'alcalde Marc Castells, acompanyat del conferenciant d'aquest any, Josep Cruanyes. Seguidament, una representació del cor Exaudio interpretarà l'himne nacional de Catalunya i a 8:15 l'acte es traslladarà al Teatre Municipal l'Ateneu Igualadí, on l'advocat i historiador Josep Cruanyes Tor pronunciarà la conferència Catalunya, lluita política, repressió i solidaritat. I Josep Cruanyes doncs, ens farà doncs, una conferència sobre Catalunya, i, però en aquest cas sobretot amb la lluita i la repressió del país i de solidaritat. Josep Cruanyes va néixer a Masnou l'any 52 i és un dels principals promotors del retorn de la documentació confiscada, sobretot els famosos papers de Salamanca. L'expolició del patrimoni, documentació doncs, de documents de Catalunya, entre el 38 i el 39 doncs, van anar tots cap a Salamanca. El 2006, i s'han recuperat bastants, el 2006 va rebre el Premi Nacional Joan Coromines, el 2018 va ser elegit vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana i va rebre la Creu de Sant Jordi per la seva valuosa contribució a la defensa dels drets lingüístics del català. L'aforament del teatre és limitat a causa de la normativa Covid. Per assistir a l'acte cal obtenir una invitació al web ticketsigualada.cat. La conferència es podrà veure també en diferit pel canal de YouTube de l'Ajuntament d'Igualada, on quedarà enregistrada. Diumenge 12 de setembre, a 12:15 del migdia, el pati del Museu de la Pell acollirà la ballada de sardanes de la Diada amb la cobla Maricel de Sitges. L'acte està organitzat per l'agrupació sardanista d'Igualada.